Hello, fourth class. How are you today? We are going to play and see La Marcha del Lleó de Camille Saint-Saëns, ¿vale? En principi, vaig explicar-vos, la primera volta aneu a escoltar només la cançó, i en este segon vídeo, la idea és acompanyar-la un poquet, és molt fàcil, perquè només aneu a seguir el pols, ¿vale? Però perquè diferencieu els dos efectes que es fan, ¿vale? L'efecte del caminar del lleó i l'efecte del rugit que ho fan uns altres instruments. Després us posaré un vídeo on podeu veure què instruments toquen i qui no fa cada efecte. Val? La idea és que en aquest musicograma vegueu les parts o les possibles parts que pot tenir la cançó. Val? Si algú vol posar-me en un correu, pues pot tenir tota una sencera. No, resulta que jo veig que fan tres coletes diferents. Pues, o fa quatre, o no fa cap. Això cada un que diga. Fan cinc, fan sis, no sé. Okay, this one is going to be the steps of the lion and lions. This one is the lion with a line on his head. El lleó que té una simboleta així damunt del cap. Es tocarà dos voltes, pam, pam, vale? I the piano, okay? In the place that appears the hand of the lion, you're going to make... Okay, that's the idea. Yes, are you ready? You want to try with me? So let's go. Jugaret.